Molt bona tarda, disculpeu, hem tingut un petit problema tècnic. Comencem de nou. Aquesta tarda, moltes gràcies per la vostra presència. Una altra vegada torneu a ser-hi en aquesta sessió en la qual parlarem sobre autoconsum, plaques solars i hem d'agrair a la Diputació de Barcelona, a la xarxa i a la xarxa de pobles i ciutats per la sostenibilitat i també agrair al Consell Comarcal del Vallès Occidental. Aquesta tarda en tenim, gràcies al conseller Carles Rodríguez, que és el conseller de Territori i Transició Ecològica del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Us passo amb la seva presentació. Hola, bona tarda. Confio en que ara se sent millor o se sent directament. Em confirmeu que sí? Va, perfecte. Doncs bona tarda, benvinguts i benvingudes a una salutació a tothom que ens estigui seguint pel canal de YouTube del Consell Comarcal. La veritat és que és un plaer estar fent aquests tallers, encara que siguin en aquest format virtual. Confiem que més endavant puguem reprendre aquests tallers per la Setmana de l'Energia en un altre format. Avui és el tercer i últim que fem i avui parlarem de l'autoconsum elèctric i l'energia fotovoltaica. Les administracions públiques, com el Consell Comarcal, en el nostre cas, tenim un rol imprescindible de lideratge, facilitació i coordinació d'una transició energètica que necessàriament ha de ser impulsada des de baix, des de l'accés a la informació i la participació activa de la ciutadania i no només lligada als oligopolis energètics. Amb el nou Reial Decret 244/2019 s'han obert noves oportunitats a l'autoconsum elèctric. Els nous esquemes permeten la participació de la ciutadania, ja no només com a usuaris o usuàries, sinó també com a potencials cofinançadors i membres d'una mateixa comunitat energètica amb drets i deures. Per tant, considerem que cal invertir no només en les infraestructures, sinó també en el coneixement per avançar cap a esquemes de corresponsabilitat on la ciutadania conegui els sistemes d'autoconsum i el seu funcionament i ús òptim. És imprescindible que des dels municipis, que també tenim un paper fonamental, els ajuntaments també, treballem per abolir obstacles i facilitar l'autoconsum a nivell local mitjançant mesures com la simplificació administrativa, les bonificacions o d'altres mesures. Els serveis que poden oferir els municipis són diversos, des de la formació i l'accés a la informació, el suport i acompanyament a les accions, que cadascú ho faci, o fins a serveis d'implementació i d'eines útils per l'acció climàtica. Cal posar en valor el procés de conscienciació de la població en defensa de les ciutats per a les persones, on poder passejar i respirar tranquil·lament, prioritzant la salut. La transició energètica és el pas més evident i inevitable a l'hora d'abordar l'emergència climàtica en la que es troba al nostre planeta. Les administracions locals hem de donar exemple en aquest procés i accelerar la implementació, com més aviat millor, de fonts d'energia renovables i sistemes d'eficiència energètica. En aquest sentit, el Consell Comarcal vam posar en marxa ja aquest 2019, el segon semestre de 2019, una instal·lació fotovoltaica a la nostra seu que permet una cobertura del 20% del consum total d'energia de cada edifici de la nostra seu. Aquesta instal·lació és una aposta del govern comarcal per promoure les energies renovables i l'eficiència energètica. De fet, la instal·lació forma part d'un paquet d'actuacions de millora de l'eficiència energètica dels edificis comarcals per reduir l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. També estem treballant i dissenyant el que haurà de ser una oficina comarcal de l'energia que esperem presentar-vos molt aviat. D'aquesta manera, des del Consell, treballem en consonància, com no pot ser d'una altra manera, amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible, els ODS, per la lluita contra el canvi climàtic i per la millora de la qualitat de l'aire. Sense més, agrair a tothom i esperem que el taller d'avui sigui molt profitós. Una salutació. Moltes gràcies, Carles. Molt agraït. Començarem en un moment aquesta nova presentació que ja us passo la primera imatge. Molt bé.
Llavors, al contingut de la sessió d'avui en parlarem del model energètic actual i les seves conseqüències, el potencial de l'energia solar, o sigui, quin patrimoni tenim a la teulada, a mi m'agrada explicar-ho així, els elements d'una instal·lació solar, inclinacions, orientacions, ombres, superfícies necessàries, dades energètiques i econòmiques, una mica de què estem parlant globalment, els beneficis ambientals i unes quantes conclusions. Comencem. El primer, no oblidem que per què hem de tenir instal·lacions d'energia solar? Molt clarament perquè venim d'un model de consum massiu, de consum fòssil, de manera, podríem dir, descontrolada. Hem consumit moltíssim consum fòssil i hem generat la problemàtica amb la qual ens enfrontem. Ens enfrontem a una problemàtica de canvi climàtic. Li diem, ara estem dient que estem en emergència climàtica, però no és nou això. O sigui, portem els últims 150 anys, 170 anys, des del que seria la revolució industrial, cremant combustibles fòssils, especialment els últims 70 anys, en el que seria la segona revolució industrial, i hem generat, la situació actual seria aquest augment d'un grau respecte als nivells preindustrials. Què passa? La previsió és que entre el 2030 i el 2050 acabem augmentant 1,5 graus més. Vol dir que podem entrar en el que se'n diu el col·lapse del clima. Quan parlem d'energia solar hem de parlar dels perquès també, vale? Que l'energia solar no és només canvio un model de consum per un altre i quin cost té i quina amortització té, sinó, un moment, és que necessitem fer-ho perquè és important que ho fem. Objectius que tenim plantejats, que entre cometes hem votat i necessitem fer. Objectius a Europa, reducció del 50% de les emissions pel 2030. Volem dir que hem de reduir el 50% les emissions pel 2030 i pel 2040 hem de reduir el 100% d'emissions que tenim plantejades actualment. Clar, algú se recorda, si us plau, algú se recorda de la quantitat d'emissions que fa una família mitja? Ahir ho fèiem amb el vehicle elèctric. Us en recordeu? Us en recordeu d'això? Algú m'ho podria dir? Quantes emissions fem familiarment? Vale? Aquí estic mirant una coseta, molt bé. Quantes emissions, quantes tones d'emissió fa una família habitual en el nostre país? De mitjana, Recordeu, Aviam si algú se recorda ahir de quantes emissions. Passem. Primer, també hem de valorar quin és el potencial que tenim en el nostre país amb el sol. Vivim en el país del sol, que aquesta és la primera. La segona, fixeu-vos que per produir tota l'energia del nostre país a Catalunya, fixeu-vos, en fotovoltaica en edificis, només en teulada d'edificis, podríem produir 1,67 vegades tota l'energia que gastem ara. Evidentment, no hem de produir tota l'energia que gastem ara, hem de reduir la nostra demanda. Si reduïm la nostra demanda, imagineu-vos el potencial que té, no? En aquest cas me'n vaig a fotovoltaica en edificis, Podríem anar mirant fotovoltaica amb seguiments i altres energies renovables, vale? Fixeu-vos, total d'energia, total, també comptant el terra, podríem estar produint més de 3 vegades l'energia total que estem consumint. Clar, fixeu-vos que potencial tenim, per començar, vale? Segona cosa, us he preguntat fa un momentet si algú recordava quantes tones de CO2 emetem les famílies de mitja a Catalunya. A mi si algú se'n recorda. És una dada que vam fer ahir, ¿vale? Vinga. L'energia solar a casa. El primer que ens imaginem és vivendes amb teulada plena de sol, plena de plaques solars, vull dir, aprofitant el sol. Bueno, mireu, aquí podríem veure, per exemple, un bloc de pisos, tot un bloc semblant als que tenim on vivim la majoria de la gent, o vivendes individuals. Clar, són dos plantejaments similars, però en concepció diferent. I encara tenim més possibilitats. Per exemple, un edifici públic, una escola pública, un mercat, un edifici de l'Ajuntament, que podria tenir i aprofitar tota la capacitat solar que tindria aquesta teulada. Pensem en fotovoltaica, en parlarem de fotovoltaica, però podríem parlar de tèrmica. Clar, tenim moltes capacitats i molt patrimoni dintre, a sobre dels nostres edificis. I a vegades jo dic que tenim un país, som el país de les teulades calentes. No us preocupeu, no és res eròtic, només és una mica perquè ens imaginem què és el que tenim a teulada. Vale? Quins són els elements d'una instal·lació solar d'autoconsum? Fixeu-vos,
tindrem una instal·lació solar, que són les plaques solars a la teulada, ara veurem quantes, vale? Segon tenim aquest aparell que veieu aquí, vale? Seria un aparell que és el convertidor, conversor, convertidor, inversor també se li diu, que agafa la corrent contínua de la placa solar i la transforma en corrent alterna per ficar-la a la xarxa de casa nostra, vale? Algú sap a quin voltatge funciona casa nostra? M'ho podeu posar en el xat, sisplau? Quin voltatge té casa nostra? Després aquí seria un equip de protecció, que sempre hi ha proteccions de l'aparell a 230, però hi ha proteccions en contínua, vol dir proteccions amb fusibles per poder separar la instal·lació solar de la nostra vivenda i tenir un sistema de protecció bàsic que és important i a més normatiu, vale? Com ens podem imaginar, cablejats en contínua, cablejats en alterna i el suport. Això és tot el que porta una instal·lació solar bàsica d'autoconsum. Us he preguntat quin voltatge té casa nostra. Vinga, aviam qui se recorda. Passem. Quines són les variables per optimitzar la nostra instal·lació solar? Avui no estem massa participatius. Vinga, va. Quin voltatge hi ha a casa nostra amb la qual la instal·lació solar ha d'acabar volcant un voltatge perquè tots els aparells de casa nostra funcionin? La Carme Codoni us diu 6 volts. Ui, un moment. A 6 volts no funcionen els nostres aparells. El forn, la vitroceràmica, la tele, bueno, tots els electrodomèstics, no? La nostra bomba de calor... Vinga, va. Qui s'atreveix a dir un voltatge? Va, que segur que ho sabeu. Però m'agrada una mica, aviam, si ens posem... Vinga, si ens posem una miqueta en marxa. A quin voltatge funciona a casa nostra? Torno a preguntar una altra cosa. Veig que no esteu avui massa participatius. Variables per optimitzar la nostra instal·lació solar. Orientació, inclinació, ombres i superfície necessària. Molt bé. Algú em sabria dir quina és la millor orientació i inclinació per plaques solars? Molt bé, Calma, molt a prop, 220. Exactament són 230, perquè 220 veníem de fa... Però farà ja com 10-12 anys que hem passat a 230 en corrent alterna, en AC, altern corrent, ¿vale? En corrent alterna. La placa solar em dona voltatge en contínua, que podríem carregar una bateria, però no serveixen per anar directament a la nostra xarxa. Vull dir, no són compatibles, ¿vale? Clar, per això tenim aquest inversor que us explicava abans, que és el que fa aquesta conversió, inversió o transformació, ¿vale? Algú sabria dir-me quina és la millor orientació i inclinació per posar plaques solars? El Salvador Jarque em diu sur. Molt bé, Salvador, per què és el sur? Per què el sur? O sigui, jo en classes jo sempre pregunto, molt bé, sur, justifica'm el per què el sur. M'agradaria saber per què el sur. Clar, o sigui, té un per què, evidentment. I la millor inclinació, algú sabria dir-me-la? Quina és la millor inclinació per plaques solars aquí en el nostre país? Vinga, qui s'atreveix? Penseu que una placa solar no pot estar orientada cap a qualsevol lloc, ni pot inclinar-se de qualsevol manera. Tot és possible, però, per així dir-ho, tècnicament a l'hora de produir, produeixen menys si no estan ben orientades i ben inclinades. ¿Vale? El sud és on hi ha més hores de sol. Fantàstic, però per què? Clar, això una mica diríem, al sud del nostre país, a la península, doncs podríem dir que allà al sud, evidentment, a Sevilla tenim moltes més hores de sol que a Bilbao, o que a Catalunya. Molt bé. La Pilar diu 41 graus. Molt bé, molt a prop. Fantàstic. Va. Perquè el sol a l'hivern és més baix per al sud. Bueno. Té a veure també a on vivim. Sabeu que nosaltres tenim 2 hemisferis. No? El nostre planeta són 2 hemisferis. Podem dividir, políticament diríem, en 2 hemisferis. Hemisferi nord, hemisferi sud. En quin hemisferi vivim? Depèn de l'hemisferi en el qual vivim, ¿vale? Pues tindrem la placa solar mirant sempre cap a l'altra banda. Si vivim a l'hemisferi nord, tindrem la placa solar mirant cap al sud. Per què? Perquè tenim l'equador. Però existir a Sydney, o Buenos Aires, o Sud-àfrica, cap a on miraran les plaques solars? Algú ho sabria dir? I ara tornant als 41 graus, Pilar, molt bé. Per què 41? Per què no un altre? Per què no la posem a façana completament plana? O per què no la posem a teulada completament... també plana, però amb un altre pla,
Clar, a façana dirien que estaria a 90 graus, ¿vale? I en sostre dirien que està a 0 graus. Per què? O sigui, la calma ens diu, potser hem de buscar una incidència perpendicular, sí, evidentment, però hem de pensar en una placa fixa, que no es mogui. Molt bé, la Natàlia per rendiment, evidentment, però per què 41 i no 18 o no 60? Clar, què ens condiciona a posar-ho a 41? Aviam si algú sap per què. Ui, cap al nord. Clar, és la resposta justament si estem a Sydney o si estem a Buenos Aires. Vol dir que si estic en l'hemisferi sud, la placa mira cap al nord. I si estic a l'Equador, la placa solar va completament plana a sobre de les teulades. Normalment mai es posa 0 graus, sempre se li dona 5 graus, a vegades 10, perquè quan plogui netegi la pols. O sigui, completament plana podria arribar a fer fins i tot petites lagunetes i allà s'acumularia l'aigua. Aigua podria i pols. Llavors sempre es posa una mica inclinat, però us imagineu, no? Clar, 41 graus per algo molt important també. Clar, perquè diu és la mitjana entre el millor punt d'estiu i el de l'hivern, pensant en els mesos de més calor. Molt bé, vol dir que coneixes la inclinació del sol a l'hivern, la inclinació del sol a l'estiu, i fixa't que curiós, 41 graus. Algú sap en quina latitud vivim? Catalunya, en aquest cas Vallès, vale? En quina latitud vivim? Aviam si ho sabem. Perquè això és molt important. Cap a on oriento i cap a on inclino, perquè depèn molt d'on vivim. Pilauller, vas molt bé, fantàstic, però té també una explicació que és justament la latitud. Recordeu quina latitud vivim? Fixeu-vos, moltes vegades ens costa una mica, perquè en el moment històric dels GPS, tothom té un GPS en el mòbil, però no sabem latitud longitud. Ens costa una mica perquè, total, per què? Només que li digui que m'emporti, però és important la latitud. Quin hemisferi visc? Quina latitud visc? Fixeu-vos, i això condiciona la inclinació de la placa. Jo us podeu imaginar que a Sevilla la placa estarà encara més plana. Clar, té una latitud menor, més proper de l'Equador, i per exemple a Estocolm la placa estarà molt aixecada. Molt bé, anem a veure això. Orientació, sud, inclinació, diem al voltant de 35. 35 és l'aprofitament anual, però podria inclinar-ho 40, no serà greu. Per què 35? Perquè la majoria de teulades aquí en el nostre país estan a 20 i poc, 25, 23, la teulada típica de teula romana, o de teula àrab, com vulguem, és al voltant de 25. Al Pirineu no, però aquí, o a Alemanya, per exemple, estan més inclinats. Però aquí tenim un tipus d'inclinació amb la qual intentem no passar-nos gaire per no superar normatives municipals i tenir un bon aprofitament. A 35 graus és un bon aprofitament anual. Pilauller, 41 amb 82. Molt bé, molt acurada. Fantàstic. Comencem per aquí. Sud, 35 graus. Orientació i inclinació òptimes. Fixeu-vos quines imatges. Curiós, no? I a façana? I per què no aprofitar dos aigües? Per exemple, en països que tenen molt poca incidència solar, què fan? Augmentar superfície exposada al sol i aprofitar tots els plans, cap al sud, cap a l'est, cap a l'oest, allà on puguis. Què passa? Nosaltres no hem d'arribar aquí. No. Si volem, sí, però clar, estem parlant de països que tenen poca radiació solar i segurament més poder adquisitiu que nosaltres. Aprofiten tot. Doncs aquesta façana segurament està molt orientada molt a Estocolm, a 60 o 65 graus de latitud, vol dir molt amunt, molt amunt, molt amunt. Clar, què passa? Per exemple, aquí a Catalunya tenim poques façanes, n'hi ha, però poques. Jo us podeu imaginar que en façana sempre tenim perles. No exagerades, però en tenim perles, ¿vale? Però per què no? Podem tenir vivendes amb dos aigües, ¿vale? Això és possible. Hem de pensar en augmentar la superfície exposada, ¿vale? Mireu, aquest puntet negre que us senyalo, aquest petit, seria la perfecta i òptima inclinació orientació. Mireu que la inclinació estaria al voltant, al mig de 40, entre 35 i 40, i l'orientació perfecta sud. Però què passa si me'n vaig cap aquí? Doncs no, res, mireu, si me'n vaig cap a un 40 graus sud-oest i una inclinació, per exemple, només de 30, pràcticament produïm el mateix. Vol dir que, si no està exactament orientat i inclinat, doncs tenim possibilitats. Possibilitats de produir amb bona garantia. Si la poso a façana, imagineu-vos que me'n vaig a 90 graus. Veieu? 90 graus sud,
completament façana. Veieu un color rosa, 70 graus, 70% de producció. Perdria un 30% en una façana. Bueno, ho haig de saber. Augmento un 30% la superfície de captació i ja podria anar compensant. Evidentment, en façana tenim problemes estètics i de normatives. Simplement perquè ens situem una mica. Perquè a teulada i perquè sempre amb aquesta inclinació. Vale? Es va entenent això que us explico? O sigui, us agrada aquesta part, una part una mica més de visió global, no només de quantes plaques, que ara ho veurem. Vale? Us agrada això que us explico? Seguim. Fixeu-vos, i les ombres? Les ombres són molt importants perquè una simple ombra sobre una placa solar fa que la placa solar caigui en picat la seva producció. Per què? Fàcil. Les cèl·lules solars estan en sèrie. I a vegades hi ha cèl·lules solars que hi ha dues línies de cèl·lules solars en sèrie, no només una. Què vol dir? Que quan tinc una sola cèl·lula solar tapada per una ombra, jo puc veure el 90% de la placa solar perfecta, però aquella cèl·lula, com que no pot produir, no pot produir. El que passa és que totes que van passant per allà troben que hi ha com una espècie de forat, és un forat negre, o sigui, quan arriben els electrons que estan posats en marxa, troben que hi ha un lloc que els electrons no es mouen. És com si a 3 piles en sèrie jo trec la del mig. Puc anar dient, tinc 2 piles, Sí, però la del mig està treta. No, però tinc 2. Sí, però la del mig no funciona. No hi ha, la pila està gastada. Doncs seria el mateix en plaques solars. Vigilem molt bé les ombres. Així com en solar tèrmica no li afecta tant, en solar fotovoltaica sí. Mireu la foto de la dreta, una sobre de l'altra. A ple hivern és possible, això és Pirineu, això és un refugi conegut a més. O sigui, aquestes fotos les anem fent nosaltres quan anem viatjant i dius, ostres, però qui se l'ha acudit fer això així? Bueno, doncs segurament un instal·lador que no li havien fet mai un curset sobre com intentar minimitzar les ombres. Potser a ple hivern entrarà, però a estiu no, que és quan més ocupació hi ha d'aquest refugi. Vale? Vol dir que aquestes plaques solars d'aquí baix no carreguen gens. Bueno, molt fàcil. Possible que aquest inconvenient de la connexió en sèrie no s'hagi superat amb els anys que es fa que va idear el sistema, perquè que en cada cèl·lula solar tenim aproximadament mig volt. Clar, jo necessito voltatge quan més alt millor. Doncs 20 cèl·lules a mig volt són 10 volts. 40 cèl·lules, 70 cèl·lules, que són les plaques solars, doncs 70 cèl·lules serien 35 volts. Clar, què passa? Cada cèl·lula que jo freno, que poso al mig, fa que les demés no puguin funcionar bé. Anem a veure, vinga, va. Aspectes energètics i econòmics d'una instal·lació solar. Lo primer, anem a fer una mica així, a lo gran. Cada quilowatt peak, mireu la primera línia. Cada energia produïda per cada quilowatt peak, per cada 1.000 watts instal·lats, aproximadament produïm 1.000 orientats i ben inclinats. És la coletilla. Molt bé. Més o menys. A Sevilla, una mica més. A Berlín, bastant menys. En funció d'on estem. Potència necessària per una casa mitjana entre 1,5 i 2,5 kW peak. Producció aproximada per una instal·lació de 1,5-2,5 kW peak, 2.200 o 3.750 kWh a l'any. Em podeu recordar, si us plau, quants kWh a l'any gasteu a casa vostra? Això ho vam fer en una de les sessions que hem fet una mica fa uns dies. Quants kWh a casa vostra en gasteu, perquè així ens podem comparar i podreu veure quantes plaques solars necessitem. Molt bé, m'ho podeu posar, si us plau, perquè així també anem veient, si ens apropem a aquesta mitjana de 2.250 i 3.750, sabeu que la mitjana està al voltant de 3.000, la mitjana estatal són 3.600, 3.600 kWh l'any. I amb una instal·lació entre 1,5 i 2,5 podem produir això. Superfície necessària entre 10 i 18 metres quadrats. Per què aquesta diferència? Perquè si van totes en línia ocupo menys espai que si faig dues línies, que una va darrere l'altra i haig de deixar desocupat l'ombra que projecta una sobre l'altra. Per això augmentem la superfície. Quants kWh gasteu a l'any? Vinga, va, aviam qui m'ho sap dir, sisplau. Seguim. Producció solar en autoconsum, sense bateria, sisplau. Autoconsum. La Pilar Uller, 2.277. Fantàstic. Vol dir que la teva necessitat seria una instal·lació ajustadeta, més petita. Al voltant, com us faig aquí, fixeu-vos, de 1,5 quilowatts aproximadament. Per què serveix saber tot això? Perquè a vegades, quan vull fer plaques solars, hi ha instal·ladors que els agrada molt dir, bueno, escolta, però si poses més, perquè si augmentes, que si poses un cotxe elèctric, que si no sé què, i acabem tenint una instal·lació que no toca.
I dius, un moment, hem de tenir les instal·lacions que toquen, hem d'ajustar-les a instal·lacions solars raonables i ajustar-les al nostre consum. Pilar, amb aquests 2.277 quilowatts hora, falta un H, cada cosa lo seu, quilowatt hora, vale? Clar, un moment, gràcies a que ja tens instal·lació solar, vol dir que consumeixes més i les plaques t'estan cobrint una part. Molt bé. Consum en hores no solars, es compra a la xarxa, això és autoconsum. Consum en hores solars, una part és consumida directament, si no arribem es compra a la xarxa, si n'hi ha sobrant s'injecta i es compensa entre 2 i 5 cèntims. Vol dir que si jo deixo de comprar a la xarxa perquè l'estic consumint en el mateix moment que l'estic produint, vol dir que la caso molt bé, estic estalviant quilowatts hora que amb impostos són aproximadament uns 15, 16, 17 cèntims. Mireu el rebut elèctric. Clar. Què passa? Però si jo injecto a la xarxa, me la compensen, no es paga, compensada entre 2 i 5 cèntims. Fluctua en funció d'uns quants paràmetres. I un d'ells és el mercat. Si no hi ha demanda, hi ha molta oferta i poca demanda, el preu baixa. No és un preu fix. Si algú us diu que és un preu fix, ja us dic jo que no. Perquè a més jo ho miro cada setmana, cada mes, perquè ensenyo als meus alumnes. Entre 2 i 5 cèntims es pot consultar. Red Elèctrica Espanyola. Busqueu POEPC i busqueu ESIOS, que és la calculadora que ens diu preu del mercat i a més, preu d'injecció solar. I em diu cada dia a com s'està injectant, a com te la paguen. Vale? Clar, a com te la paguen no, a com te la compensen. Mai serà resultat positiu per l'usuari. O sigui, si penseu, faig la instal·lació 3 vegades més gran i que me paguen. No. Autoconsum domèstic, no. Això és, si tu vols muntar una empresa de producció solar, perfecte. Però llavors inverteix, paga impostos, IVAs, dona d'alta, IAEs, ¿vale? Un autoconsum és jo me lo guiso, jo me lo como. Jo produeixo, intento consumir tot el que pugui en el moment que estic consumint i el que em sobra l'injecto a la xarxa. Vale? Bé, si teniu dubtes sobre això, sisplau, al xat. Poseu-me'l perquè us puc anar contestant, d'acord? Vinga, seguim. Lo primer, imagineu-vos una instal·lació de 1,9 kW peak, una producció aproximada de 2.970 kWh a l'any, aproximada, si està ben orientada, ben inclinada. Estalvi d'emissions, 716 quilos de CO2 l'any. Vale? Mireu, la Cama també ens acaba de dir que consum l'últim any 1.580 kWh, però la calefacció la tinc de gas. Clar, això són més kWh que necessita la teva vivenda. Amb el gas, si acabes passant la teva vivenda cap a, per exemple, aerotèrmia, t'augmentarà, multiplicaràs per 3 o 4 aquest consum energètic. Si aïlles bé casa teva, no augmentaràs tant. Vol dir que estaràs menys i estaràs més confortable. Seguim amb aquestes dades. Producció aproximada, uns 2.970 kWh l'any. Estalvi, 716 quilos de CO2 l'any comprat a xarxa normal. Vale? Preu aproximat, entre 4.500 i 5.500 euros. Estalvi econòmic amb autoconsum del 100%, que això no... 100%, me'n vaig al màxim, 505 euros l'any. Quina és la realitat? Que l'autoconsum no arriba ni al 30-35%. És molt difícil, quan jo estic produint, que pugui consumir alhora tot. Sempre tinc moments en què, quan acabo de cuinar, i ja he fet la rentadora i el rentavaixelles en les 3 hores o 4 primeres, la instal·lació solar segueix produint, amb la qual cosa, clar, jo baixo tota la meva demanda i segueix injectant. Està molt bé reorientar els nostres consums a les hores que tinc sol. Quan puc, i si no podem, doncs injectem. Vale? Per això que aquest estalvi econòmic és també ponderat. És molt probable que l'habitual és la meitat, aproximadament, d'estalvi. Clar, què vol dir? 716 quilos de CO2. Ara veureu per què parlem d'això. Ens en recordarem més endavant. Vale? Seguim. Relació consum-producció, què és? Fixeu-vos, energia sobrant. Energia autoconsumida, que és la groga, que just estic produint a partir d'aquí. Allò a les 7, 8 del matí a l'estiu, a l'hivern començarem a produir a les 10 del matí, clar, menys hores de sol, i fixeu-vos, caso molt bé aquest consum, però el sobrant acaba a la xarxa. No passa res.
Jo el que haig d'intentar és, aquí al mig, en les hores de producció solar, tenir el màxim d'autoconsum possible. Cada quilowatt-hora d'autoconsum directe, o sigui que caso, són aproximadament entre 15, 16, 17 cèntims que estalvio. Cada quilowatt-hora que va a la xarxa estalvio entre 2 i 5 cèntims. Ho enteneu, no? Per això les instal·lacions, no importa que hi hagi injecció a xarxa, però han de tenir la mínima injecció a xarxa possible. ¿Vale? Seguim. Com que us deia, aquest preu aproximat de 4.500 a 5.500 euros, un estalvi econòmic d'autoconsum del 30%, que és raonable, però ens hem de posar, que si no arribem al 30%, no és tan fàcil, i ho diem en coneixement de proves empíriques, de dir, el 30% no és tan fàcil aconseguir-lo només en les hores que tinc de sol en un cicle anual. Potser algun dia sí, però tots els dies no. O sigui, és complicat. Tots els dies no fem rentadores, tots els dies no fem rentavaixelles, o sigui, hi ha dies que no vinc a dinar a casa, vol dir que el consum sempre és petit, amb la qual 254 euros d'estalvi anual. Vol dir, períodes d'amortització llargs, bueno, cap problema. No pensem en l'amortització. I ara us explicaré per què. Primer, les famílies, què hem de ser? Autoproductores energètiques i consumidors actius. Faig un petit salt que he vist un xat. El senyor Salvador em diu uns 1.000 kWh més a part gas. Uau, 12.000 l'any. Déu-n'hi-do. Salvador aquí exigeix fer un bon pla d'eficiència energètica, perquè si això ho vols cobrir amb plaques solars, necessites 12.000 kWh, vol dir, uau, un mínim de 8-9 kW instal·lats, i això ja no és raonable. Val la pena fer un bon pla d'estalvi abans d'instal·lar tantes plaques solars. Possible és, Vull dir que hi ha gent que ho fa, vull dir que ho coneixem, Què hem de fer per optimitzar? Contractar discriminació horària, per exemple, que molta gent no ho fa. S'estan fent instal·lacions solars i no optimitzem amb la tarifa, per exemple. Programar aparells potents a hores de màxima producció. Rentadores, secadores, rentavaixelles, termos, bombes de calor, depuradores, bombes de piscina, recàrrega de cotxe elèctric. Però un moment, clar, què ens passa? Que això el que fa és que tots els dies no faig rentadores. No, tots els dies no tinc tanta maquinària. Vale? El Salvador em diu que tenim 4 vehicles elèctrics. Un moment, que és una altra cosa. Llavors, en un sol rebut elèctric tens tota la teva mobilitat. Això és una altra cosa. Un moment. Vale? Llavors sí, 12.000 ja l'entenc i segurament és poc. Clar, tenir tots aquests vehicles, Salvador, és veritat, Salvador. Jo ara t'estic situat. Molt bé. Fixeu-vos, si optimitzem, la instal·lació és més rentable en autoconsum. Molt bé, seguim. Per exemple, però és que tenim altres opcions. No només hem de tenir teulada, perquè al final, qui viu en teulada? Una porció de la població relativament petita, menys del 20%. El 80% de famílies viuen en blocs de pisos. Llavors podem tenir, per exemple, això. Mireu, que volem produir, per exemple, tota l'energia de casa nostra, 3.000 kWh a l'any, només hem de fer una inversió molt més petita. I aquí estem parlant de compres col·lectives. Però no una compra només col·lectiva, sinó instal·lacions col·lectives, que és una instal·lació amb participacions. Vol dir instal·lacions en llocs públics, teulades públiques, on puc tenir, de moment la norma en marca que ha d'estar a prop, han d'estar en la mateixa anella tècnica, vol dir que hem d'estar a 200, 300, 500 metres del lloc, ¿vale? Però això, quasi tots els ajuntaments estan pensant fer el que se'n diu comunitats energètiques. Entre tots i totes fem una instal·lació de 100 kW, per exemple, on cadascú aporta una porció, no hi ha ningú que pugui ser preponderant, vol dir que ningú pot arribar a dir, vinga, poso 20.000 euros. No. Això és per repartir en porcions petites. Per la gent que no pot tenir a teulada plaques solars. Hi ha molta gent que al seu bloc de pisos ho té xungo, ho té difícil, perquè amb els veïns a vegades costa canviar la bústia, doncs imagineu-vos posar plaques a teulada. Si arribeu al posar-vos d'acord, fantàstic, és el més raonable, el més proper de casa. Però si no, teniu opcions. I fixeu-vos, si produïm 3.000 kWh a l'any, que seria el consum mitjà, amb una inversió molt més petita, fixeu-vos que baixa molt el cost. Una instal·lació de 100 kW baixa 3 vegades el cost. Cost econòmic anual aproximat, perquè llavors tot és compensat, ¿vale? Però fixeu-vos, tenim una amortització molt més ràpida. No pensem en l'amortització només, pensem en
produir la nostra energia amb sol. I tindrem un estalvi de 720 quilos l'any, que és la implicació que té consumir 3.000 kWh l'any. Vale? Es va entenent això que us explico? Si s'entén, sisplau, també digueu-m'ho. Sí, anem seguint, es va entenent, Passem. Molt bé. Moltes vegades ens pregunten per les garanties de les plaques solars i quan duraran, una inversió a llarg termini. El primer, mòduls solars, garantia mínima 10 anys. 10 anys, no hi ha res, però res vol dir res. El mòbil que teniu o l'ordinador que teniu davant vostre, màxim 2 anys de garantia. Pagant alguna extensió 2 anys més, 3 com a molt. Hi ha mòduls solars que ja ens estan donant 25 anys de garantia de producció. Produir, no la fabricació, no, produir, i ens garanteixen que en 25 anys la degradació pot arribar a ser del 5, el 8, el 10 o el 12%. Que d'un-i-do, 25 anys, a ple sol, vull dir que és molt raonable la inversió. Estem comprant quilowatt-hora a futur. ¿Vale? La tasa de retorno energètico, que no en parlem aquí però que jo la introdueixo, la energia que gastem per produir una placa solar ens la retorna en menys de 1,5 anys de producció. Vol dir que inversió és molt segura, 25 anys produint amb un material semiconductor que no ha produït gaire contaminació per produir-lo, que sí que en té alumini, té vidre, té tela, té plàstics, però que, entre cometes, té una tassa de retorn energètic i una huella ecològica molt baixa, extremadament baixa. L'inversor, garanties mínimes 5 anys de defectes de fabricació i podem extendre la garantia pagant, evidentment, entre 10 i 20 anys, o sigui, tot el cicle de vida podem tenir-ho cobert. Instal·lació, el que és la instal·lació mínima per llei, 2 anys, alguns instal·ladors es prorroguen a 5 perquè volen donar màxima garantia de la seva instal·lació, ¿vale? I seguim. L'Anna Belén em diu, sí, és molt interessant, perfecte, i s'entén bé. Seguim. Beneficis ambientals de l'energia solar fotovoltaica. Lo primer, perquè ens entenguem. Ai, que he passat una mica ràpid, perdoneu, Aquí. Fixeu-vos. Moltes vegades hi ha gent que diu, bueno, sí, però també contaminem amb les plaques solars. Bueno, clar, és que no hi ha res que fabricat no tingui implicació, però fixeu-vos. Emissions de centrals elèctriques, grams de CO2 per cada quilowatt-hora consumit. A on podeu aconseguir tenir una millor tassa, vol dir una molt millor tassa d'emissions, fixeu-vos, solar fotovoltaica, eòlica, mini-hidràulica. I amb la biomassa, fixeu-vos, que també és una renovable, també en té emissions, però molt menors que qualsevol altra tecnologia. Actualment, el mix energètic és una barreja de carbó, de gas natural, fixeu-vos, i de nuclear. I després eòlica, evidentment, i solar. Però, perquè ens entenguem, el 60% del mix elèctric del nostre país està produït amb combustible fòssil. Per això diem 700 quilos de CO2, un consum mitjà de 3.000 kWh a l'any. Fins i tot que comprem 100% renovable, que els que tenim 100% renovable a casa, estem millorant la dada global del mix energètic. Però mentre siguem pocs, per això us animo, contracteu 100% renovable, perquè això el que farà serà contracteu-lo, perquè el que fa és un missatge molt clar al majorista, al mercat majorista, que és que anirem reduint aquest mix. Avui és un dia molt bo. Tanquen a Espanya unes quantes centrals de carbó i mai més es tornaran a obrir. Només tenen pèrdues, estan tot l'any parades, s'utilitzen molt poques hores, contaminen, m'enteneu? El carbó està de capa caiguda i també es tanca una central nuclear aquí a Europa. Vol dir que avui és un dia important. ¿Vale? Què vol dir? Que produir amb el sol, justament les seves emissions són baixíssimes. Emissions en producció, o sigui, haver-lo produït, a més, aquesta, això que veieu. Però tota la seva vida és en emissió neta de CO2. Passem. Anem a veure la emergència climàtica, els objectius d'aquesta emergència climàtica i si podem cobrir-los amb el sol. Emissions actuals d'una família mitjana. Consum elèctric 723 quilos, aquesta dada us l'he preguntat al principi i no me l'heu contestat. Mobilitat, només 15.000 km any amb vehicle dièsel o benzina, 2.340 quilos de CO2 l'any. Calefacció de gas, 10.000 kWh l'any, estic parlant d'una calefacció petita, d'una vivenda petita,
a les xalets i cases més grans en gasta moltíssim més que això. Serien 10.000 kWh l'any, 2.000 quilos de CO2. Si en gasteu 20.000 kWh l'any, 4.000 quilos de CO2. El gas no és tan natural com ens ho han venut. Total, 5 tones. 5 tones de CO2 de mitjana familiar en el nostre país. Qui té 2 vehicles, qui té un xalet, qui fa més quilòmetres amb el cotxe, doncs més tones. Vale? Una instal·lació solar 10,9 kWp ens estalvia 716 quilos de CO2 l'any, el 14% de l'objectiu climàtic. No arribem... Molt important, s'ha de fer, no deixeu de fer-lo, però perquè m'entengueu, que a vegades caiem en una trampa de dir, vinga, ja tengo placas solares, ala, jo ja soy ecologista, ja he fet la meva aportació. Bueno, un moment, però clar, estem només reduint de les 5 tones una porció petita, vale? Anem a veure què podem fer. Vinga, una mica perquè ens entenguem, una mica de què estem parlant. Ahir parlaven de vehicles, recordeu que vam parlar de vehicles? D'un canvi de mobilitat, doncs el mateix, és la suma si complim amb l'objectiu climàtic, que mai ens ho ajunten tot, sempre ens diu objectius climàtics per una banda i consums energètics per les altres. Per això és important tenir-lo i ajuntar-lo. Bonificacions fiscals de l'Ajuntament. Dels ajuntaments. Cada ajuntament té un, perquè l'IBI, per exemple, l'exenció de l'IBI depèn de cada ajuntament. Per exemple, bonificacions fiscals en molts llocs hi ha a l'autoconsum, a la solar tèrmica, en geotèrmia i en biomassa. Assabenteu-vos. Aneu al vostre ajuntament, mireu per la web. Allà es veuen. La majoria ho té penjat. I si no ho té penjat, demaneu, sobretot a l'àrea de medi ambient, que us enviïn quina és la bonificació que pots tenir per fer una instal·lació solar a casa nostra. Bonificacions del 40 al 50% de l'IBI durant un màxim de 3 anys. Hi ha algun ajuntament que arriba a 5. I hi ha algun ajuntament que no arriba a aquest descompte. Hem posat el que més o menys majoritàriament té. I després hi ha un descompte o una ajuda en licio, que és l'impost de construcció i obres, ¿vale? D'obres, que es fa en els municipis quan instal·lem una placa solar, hem de donar l'alta, o sigui, hem d'anar i registrar-lo. Clar, què vol dir? Demanar permís, portar un assabentat, vol dir no cal un projecte, en instal·lacions petites ja no està obligat, però clar, l'instal·lador amb el qual parleu ja sap què ha de fer, no patiu, ja sap el que ha de fer. Ha de ser instal·lat per empresa instal·ladora, o sigui, un do-it-yourself no té bonificacions d'IBI, per algunes raons, algunes evidents, ¿vale? I després, una altra seria per què hem de fer aquesta instal·lació solar i les idees són bastant clares, ¿vale? Jo ara us diria, què us sembla si em pregunteu, si us plau, coses sobre el que heu vist, si us ha agradat, si no us ha agradat, i el que faríem, en aquest cas, seria fer entrar justament a la Natàlia, que és la tècnica del Consell Comarcal del Vallès, i, Natàlia, què et sembla? Com ho veus? T'ha agradat la presentació? Com has vist el xat aquest avui? Bueno, avui feies unes preguntes més tècniques, potser, no? O teníem poca memòria, no ho sé. Però l'explicació, com sempre, doncs molt didàctica, la veritat. I sempre amb la visió aquesta global, no? La visió global de que no només és vull dir, amb la placa solar no n'hi ha prou, amb el cotxe elèctric no n'hi ha prou, sinó que és tot un conjunt de reduir emissions. Sí. De reduir les emissions. Molt bé. Sí. En aquest tema de les plaques solars penso que aquí, ara posaves això de les bonificacions de l'IBI, que és veritat que existeix, però a vegades haig de dir que no tots els ajuntaments
que es vegi igual. Sí. Aviam ara què tal, aviam si ara ho hem pogut millorar. Estem fent un canvi, hem tornat a canviar una mica, Natàlia? He canviat Sí, Manel, l'àudio. em sents? Sí, jo perfecte. Jo Vale, perquè em diuen que diu que des de que ha entrat la Natàlia, diu un en el xat Vale. que des de que ha entrat la meva imatge que ha marxat el so. Vale. Anem a veure ara que hem fet un petit canvi tècnic. Sí? Ara sí, ara sí. Ara ja se sent, perfecte. Perfecte. Vale, ara sí. Bueno, ja tornem a estar-hi. Retomem una miqueta el que serien els xats de tothom, vale? Perdoneu, disculpeu, que no sé per què s'ha desconnectat el micro, però ja el tenim funcionant, vale? Havíem dit que la Carme ens deia el total de quilowatts anual eren 10.296, això és molt, intentar cobrir-ho amb el sol, jo recomanaria un bon pla d'estalvi. La Isabel ens deia el meu consum anual de 20.779 kWh en calefacció, terra radiant i no tenim cotxes elèctrics. Jo animaria a fer un bon pla d'aïllament a casa vostra, vale? I amb aquest pla d'aïllament el que aconseguirem és reduir la vostra demanda. Pla d'aïllament, no una màquina que consumeixi menys, sinó aïllar. És possible que tingueu molt consum que no sigui útil, vale? La Carme ens torna a dir, en una comunitat de veïns s'ha de posar tots d'acord o amb una part dels béns ja n'hi hauria prou? Bé, en principi el millor és una majoria. No cal que tothom estigui d'acord, però clar, ha d'haver una certa majoria perquè pugui, entre cometes, se'n puguin aprofitar tothom. A mi m'agrada molt que la gent entengui que tothom se'n pot aprofitar de la teulada. Quan és col·lectiva ja sabeu que a vegades hi ha complicacions. Hi ha gent que no està d'acord, gent que no acaba d'entendre, gent que es posa una mica gelós de, ostres, tu aprofites el sostre i jo no. Doncs pues mira, per ningú no. Això ens passa. Els humans som així. Em coneixo durant molts anys, he estat impulsant projectes d'energia solar tèrmica, vale? I ara veig que sí, que molta gent ens està dient que sí, que ja se sent, vale? Perfecte. Llavors aniria per aquí una mica a aïllar, vale? I en col·lectiu lo interessant és poder fer una instal·lació en la qual la llei està a punt de canviar, puguis aprofitar pel bloc de pisos i el sobrant que acabi caient als veïns. Això és una opció. Una altra és només individual, o sigui, serien com dues maneres de fer-ho. La llei està a punt de canviar amb el que se'n diu la compensació dinàmica, que no ha de ser estàtica, sinó que jo puc compensar fins i tot amb una vivenda que no tinguin al mateix lloc. Això també es podrà fer. De moment no, però es podrà. Actualment hem de produir la nostra energia, sigui a la meva teulada, a la nostra, la més propera, o tenir-lo en un lloc derivat, en un lloc públic. Què tal? Algun dubte més? Alguna pregunta? Us ha agradat la presentació? Li pregunto a tothom. La Natàlia ens ha dit que sí, perquè ens explicaves que té aquest component també de formació, no? Natàlia, què et sembla? Sí, no, dic que avui deia que ens havies fet preguntes molt tècniques, no? Però que alhora era molt didàctic. Té la seva complexitat, no? Una instal·lació fotovoltaica i a vegades potser plantejar-se una comunitat de veïns hi ha d'haver algú que sigui impulsor i que hi cregui i a vegades és difícil. Potser un en una casa particular que tenen més sortida, no? En aquest sentit, l'administració sí que té un paper, com això que parlaves de les bonificacions, un paper per incentivar que el ciutadà s'animi a aprofitar teulades. També s'ha introduït un canvi en la llei d'urbanisme perquè no hi hagin entrebancs urbanístics a l'hora de posar plaques solars a les teulades i per fer-ho compatible amb les normes urbanístiques dels municipis, per exemple. Vull dir que té els seus hàndicaps aquestes instal·lacions i això. I el que m'ha agradat, com en la resta, és que dius plaques solars, o sigui, energia fotovoltaica sí, però sempre és tot un conjunt, no? Sempre és el conjunt de reduir demanda, plantejar-te una energia renovable, si fas molts quilòmetres un vehicle elèctric. Sí, és interessant aquest punt de vista de no perdre mai el global. Si no oblidem el global, tindrem rumb, sabrem cap on anem. Si només anem fent bolets, doncs ara pongo plaques, posar-me com un cotxe, i no visualitzo que tenim un problema global de demanda energètica, no serem capaços de canviar-ho. I mantindrem el mateix model de consum massiu intentant cobrir-lo amb una tecnologia hipereficient, com vehicles elèctrics o plaques solars, per exemple, no? Però clar, seguim tenint molta demanda.
O sigui, val la pena repensar la mobilitat, repensar el nostre consum energètic, repensar la calefacció a casa nostra, o sigui, perquè això ens conduirà cap a ser capaços de trobar la solució. Si no reduïm la demanda de consum, no serem capaços de trobar solucions. O sigui, vehicles elèctrics i plaques solars a teulada seran bonites, ja ens agradarà veure-les, però no resoldran el problema plantejat d'excés de demanda. I ara la Carme em diu, sí, em faltava posar-me al dia i potser no feia prou èmfasi amb l'estalvi, pensaré més amb l'energia neta. Sense estalvi no aconseguirem ser capaços d'aconseguir el que seria de parar l'emergència climàtica i els objectius climàtics. O sigui, no serem capaços sense estalvi. De fet, totes les grans previsions sempre diuen si reduïm el 50% de la demanda, potser ens en sortirem. 50%, Natàlia, 50% la demanda actual. Vol dir que ja podem anar reduint viatges, calefaccions aïllant a tope casa nostra, perquè això fa reduir moltíssim els quilowatts-hora, reduint quilometratge i reduint consums a casa perquè la placa solar, la instal·lació sigui el més petita possible. I potser per aquí ens en sortirem. I estem lluny d'aquest percentatge. Estem lluny. Estem molt lluny. També d'implantació de renovables, i en especial a Catalunya. L'estat espanyol té més territori, hi ha bastant eòlica, hi ha algun territori bastant... Però aquí a Catalunya, anem una mica més enrere pel tipus d'orografia que tenim, també. Estem lluny. Mira, la Isabel ens diu, hi ha alguna empresa professional que pugui fer un assessorament per millorar un bon pla d'aïllament? Sí, hi ha moltes empreses. Jo no et puc donar cap en concret perquè hi ha moltes. A Catalunya en tenim, De fet, són pioners, Tenim més empreses a Catalunya que a la major part de la península. I ho dic amb coneixement perquè no és que m'hi dediqui, però animo a aïllar molta gent, fa anys que animo a aïllar la gent i la gent al nostre voltant va aïllant les vivendes i vaig aprenent també sobre la marxa i m'he adonat que d'un-i-do, si poses instal·ladores d'aïllament, o sigui, empreses d'aïllament, en trobaràs i moltes. Llavors que moltes utilitzen productes ecològics, cel·lulosa, projeccions de suro, o sigui, ja tenim, Val la pena que tinguis 2 o 3 pressupostos, com sempre, perquè puguis comparar costos i perquè puguis comparar a vegades diferents solucions. O sigui que hi ha algú que et diu, ostres, tens càmera d'aire, injectarem la càmera, algú que et pot posar potser una pintura tèrmica en la façana, hi ha diferents solucions. Jo recomano quan més visió integral millor. Si pots aïllar teulada, parets, teulada també sostre de pis, Sostre de pis, tots els pisos que la calor que apliquem se'n va cap al pis del veí, vol dir que no és bo, vol dir que tota la calor que apliqui, aunque sigui amb aerotèrmia, un equip supereficient, clar, si se'n va, i llavors finestres amb rotures de pont tèrmica, amb trencament de pont tèrmica a les vidres, als marcs, per evitar justament haver de consumir energia per escalfar o refredar casa nostra. Però sí, hi ha moltíssimes empreses, no et preocupis que en trobaràs. Val la pena 2 o 3 pressupostos, que així tindràs, podràs ponderar i tenir millor criteri. Què tal, Natàlia? Com ho veus? Alguna pregunta? No sé si se m'ha escapat alguna cosa. La Natàlia diu, busca la figura d'un assessor energètic, potser d'una enginyeria. Clar, nosaltres ho fem, no m'estic oferint de feina, però aquesta feina la fan gestors energètics. Aquesta visió global de dir, vinga, un bon assessorament, el futur serà gestió. De fet, a Alemanya, el principal projecte que tenen, que es diu Energiewende, que és un projecte de gestió energètica. Ensenyar a la gent, escoles. Per aquí teníem a la Pilar, que cada dia ens demana, escolta, no hi haurà tallers escolars? Les escoles. La Pilar, per exemple, és impulsora de tallers d'eficiència energètica i energies renovables a la seva escola. Doncs clar, hem de gestionar i formar millor els nostres fills, evidentment. Però la gestió vindrà donada per plans globals. O sigui, que hi hagin bolets d'enginyeries, el millor és un pla també polític, que hi hagi un pla de gestió en el qual ens ajudin a tothom a entendre això. Jo abogo perquè hi hagi a la televisió pública, a la nostra televisió pública, hi hagin, per així dir-ho, programes que en parlin d'això, de la gestió energètica, de com gestionar millor la calefacció, de que ens facin entendre aquesta globalitat. Una pregunta, Natàlia. Disculpa, Manel, jo parlava, assessor energètic ho deia en el sentit de que
que potser no dius vas a una empresa que fa rehabilitacions, que potser serà molt experta en aïllament, no? Però potser les energies renovables no ho tocarà tant, o per al contra, o anar a una empresa instal·ladora que serà experta en una energia renovable concreta, o en diverses, no dic pas que no, però potser un tècnic, no? Un enginyer, un arquitecte, especialistes en rehabilitacions energètiques, tenen una visió més global del que és la reducció de demanda i alhora, com tu ens has explicat aquests dies, en funció del teu consum, quina és l'energia renovable que més s'escau. Jo ho deia en aquest sentit, de no hi anar a l'empresa que et pot instal·lar aquell aïllament, que et pot posar aquelles finestres, sinó una visió més d'un tècnic que et dirà, doncs mira, tu per aquest habitatge, si fem tot això, reduïm un 30% la demanda. Clar. Bueno, bona pensada, perquè això és cert, les empreses instal·ladores a vegades són molt bones aïllant, però no tenen ni idea de plaques solars. O sigui, és raro trobar una empresa que ho faci tot. Sortiran, acabaran sortint. O sigui, jo sé que en el mercat s'estan movent les empreses... Sí, segur que n'hi ha i que tenen aquesta figura de l'assessor, el tècnic allà dintre, però vull dir que a vegades pensem ja en la instal·lació directament i per això deia anar posant al cap l'assessor de veure una visió global. De fet, el Consell Comarcal ara té assessoraments energètics molt orientats cap a la pobresa energètica, però justament teniu contractades diverses persones que estan fent aquesta feina. La d'un assessor energètic que ajuda a les famílies. I ara també, abans ho ha comentat el conseller, també es vol impulsar una oficina per assessorar a la ciutadania cap a la transició energètica. Encara és embrionari, seria més per municipis més petits que no ho tenen, perquè ja n'existeixen en alguns municipis de la comarca, els municipis més grans. Clar. Per això que acabaré, lo important sobretot és tenir clar cap on anem. Jo als ajuntaments els animo a muntar el que seria l'oficina de transició energètica amb assessoraments, formació, escoles, adults, instal·ladors, professionals del sector que entenguin i adaptin les seves obres, que saben fer-les molt bé, però no estan pensades per transició energètica. O sigui, llavors, tot això vindrà donat quan hi hagi impuls polític, que ho tinc claríssim, i els ciutadans també ho demanem. Per exemple, si no canviem a 100% renovable a casa nostra, doncs no podem demanar que el sector canvi. O sigui, és com un peix que es mossega la cua. Si no tinc un tracte a casa meva d'una companyia 100% renovable, sigui mitjana, petita, gran, cooperativa, la que vulguem, doncs difícilment el mercat majorista canviarà. Si demanem polítiques d'eficiència energètica, es canviaran. Si no ho demanem, que no fem res, doncs tampoc es canvia. És un peix que es mossega la cua. Per on comencem, no? N'hi ha polítiques, però a vegades no se n'aprofiten del tot. Hi ha polítiques que a vegades no estan ben dirigides, que jo a vegades amb l'administració dic, un moment, o sigui, hem d'orientar molt bé, perquè si no trobem que la gent no sap què fer, no entén que és com que li fa, per exemple, que li afecta a ells. Existeix una política molt interessant que podeu consultar a la Generalitat sobre polítiques i ajudes a la rehabilitació integral d'edificis. Això existeix, però molt pocs edificis ho fan. I alguns ho fan per la façana, ho fan per la teulada, però no fan en rehabilitacions integrals. Ningú ha anat i ha dit, anem a fer un projecte integral, financiat, amb un cost bastant baix pels usuaris, pagat en uns quants anys. Tenim l'Institut Català de Finances que està ajudant a fer-ho, però ens costa molt convèncer els veïns, perquè la major part dels veïns no entenen que hagin d'arreglar els blocs de pisos. Sí, costa molt. Jo, per exemple, al Consell Comarcal, ara fa uns anys portava a l'oficina d'habitatge, per exemple, els ajuts a la rehabilitació de lloguer, moltes vegades les comunitats, sobretot, es decidien a fer una rehabilitació perquè tenien la façana malament. Llavors es van canviar els ajuts i t'obligaven a dir, sí, d'acord, t'ajudarem a pagar la façana, però m'has de reduir la demanda. I, clar, la gent no en sol·licita tants ajuts, perquè, esclar, ja poses, vull dir, s'ha intentat forçar a fer el que deies tu, una rehabilitació integral, perquè dius, no arregles la façana per fora, ja que l'arregles, l'aïlles, no? Clar, ja que l'arregles l'aïlles, perquè si no fem entendre a la gent que tant consum energètic es pot reduir, molta gent pensa que és el que toca, pagar el gas 700, 800, 900 euros a l'any ja els hi sembla bé. Qui té vivendes aïllades, en xalets o pareades, gastar 2.000 litres o 1.500 litres de gasoil, li sembla que és lo normal. Això no és absolutament gens normal.
O sigui, estem malgastant moltíssima energia. Llavors, ve perquè fem aquesta campanya general de conscienciació de reduir demanda. Com la podem reduir? L'aïllament és un dels principals. Un 40% de les emissions provenen de la vivenda, la calefacció, no d'electrodomèstics. Perquè clar, canviem un electrodomèstic a triple plus. Poso una regleta per estalviar energia en el wifi, en els puntets vermells de la tele, molt bé, però això és molt poquet. S'ha de fer, però clar, a mi m'agrada veure aquesta globalitat. I seguim tenint un vehicle dièsel i faig 30.000 quilòmetres l'any, amb la qual cosa, doncs bueno, estalviem molt poquet. Poso plaques solars, vinga, ja tinc plaques. Bueno, un moment, sí, però com a molt és el 15% de la teva demanda. O sigui, cada cosa en el seu lloc. Ho hem de fer tot en transició. Si ho fem en transició, en una dècada serem capaços de fer. Estem en emergència. Què ens passa? Per no saber per on comencem, no fem res. O sigui, no sabem per on començar. Què fem? No fem res. Esperem un altre any, i passa un altre any, i passa un altre any, i portem parlant de canvi climàtic 25 anys, i què hem fet? Poqueta cosa. Anem fent, no dic que no fem res, sí que fem, però no actuem amb la velocitat que caldria. La Pilar aquí em diu, mira, aquí veig, aquest any l'ICAEN no convoca ajuts. Bueno, l'ICAEN estaran a punt de treure, o sigui, no et preocupis que hi hauran segur. Vale? El canvi de gas elèctric amb energies renovables fa augmentar les despeses familiars? No, però sempre i quan aïllis casa teva i utilitzis bombes de calor, aerotèrmia, amb A++ o A++, que hi ha algunes que són només A. Clar? O sigui, has d'anar cap a l'eficiència i intentar gastar menys. La Pilar ens diu, consciència n'hi ha, el que falten són ajuts econòmics. Bueno, però els ajuts econòmics pensem que si no em donen l'ajuda no fa la rehabilitació. Bueno, un moment, és que s'ha de fer igual. La instal·lació solar s'estan fent sense ajuts, pràcticament. Que n'hi ha, sí, però la consciència també ve una mica donada quan volem, amb la nostra actitud, canviar les coses, no? És una inversió important, no creguis. La inversió important és no fer res. Això és lo car. Això és caríssim. Paguem més per la llum, paguem més pel gas. I el futur del nostre planeta, el canvi climàtic, com el pagarem? No té preu, té valor. I, en aquest cas, Pilar, ja t'entenc, que a vegades, ostres, que costa diners, és cert. Lo car serà no fer res, O sigui, seria com... És quasi amenaça, no? Lo car socialment i econòmicament serà no fer res. Això serà molt, no ens podrem permetre. De fet, és aquí on es dispararà, que és el que està passant, la pobresa energètica. La pobresa energètica és impossibilitat de pagar rebuts elèctrics o de gas en famílies que tenen consums normals. Un simple rebut elèctric, que no pot pagar un simple rebut elèctric, que t'ha d'acompanyar tota la vida, doncs és per pensar, no? Vol dir que potser està gastant molt. Evidentment que té molt pocs ingressos, però si cada vegada més gent es va apropar a la pobresa energètica, vol dir que tenim un problema de dimensions descomunals, que ens arribarà algun dia o un altre. Vol dir que si reduïm demanda i produïm amb renovables, aconseguirem baixar costos. Sí, Pilar, sí, estic aquí, estic d'acord, però tot puja molt. Però el que pujarà molt serà no fer res. El no fer res, hi haurà un moment que aquesta curva de pujada serà pal de hockey. Farà uup, i llavors aquí tindrem un problema de dimensions descomunals. O sigui, val la pena anar fent aquesta transició amb ajudes o sense ajudes, No esperem ajudes. A vegades, el públic, ara ja veurem quines ajudes podrà fer. És que ara, clar, hem de cobrir un altre problema gros, que ha sigut el Covid, però, entre cometes, l'administració ha de seguir donant ajudes, però no esperem allò que m'ho paguin tot. Això és impossible. O sigui, jo soc més de no rebre ajudes i fes-lo perquè ho has de fer. I si hi ha alguna ajuda, aprofita-la. Però si no n'hi ha, fes-lo. O sigui, en transició, sí, estalvia energia i amb l'estalvi que et produeix, fes inversions. Per exemple, no? Que a mi m'agrada molt parlar en, vinga, poquet a poquet, clar, ho hem d'anar fent, s'ha de fer sí o sí. Bueno, no sé si ens estem estirant molt. Alguna pregunta, algun dubte més? Si us ha agradat la sessió... Pilar Oller, us he de deixar, moltes gràcies per la xerrada, supertop. Tu també, moltes gràcies, Pilar, per la teva participació, molt amable, gràcies. No fer res és pagar, és gastar més, però no és invertir. Clar, el no fer res no té sortida, no tindrà sortida, O sigui, no ens escaparem no fer res. S'entén això, no, Natàlia? No fer res és el pitjor que podem fer. Sí,
està clar. És el que deies tu, fer-te un pla, no? De dir, bueno, a poc a poc. I una Clar, no pots transició. fer tot de cop. Clar, i dir, mira, doncs el cotxe ara no puc. Bueno, doncs ja arribarà. Hi haurà un dia en què hauràs de canviar el cotxe. 1, 2, 3, 5 anys, doncs quan toqui, allà sí que ja està preparat mentalment. Exacte. I dir, ara toca, ara és el meu moment. O sigui, m'agrada molt treballar en transició. Plans possibles per a la gent. Canviar tot de cop és impossible per ningú, Per ningú, O sigui, no. Però transició sí, que és el que ajudarà a fer-ho. Sí, sí. Bueno, esperem haver contribuït amb aquests tallers, no? Esperem. O sigui, jo animaria a seguir Bueno, com fent-los. que quedaran penjats aquí al YouTube, doncs, bueno, tots els que estaven inscrits que no han pogut participar, doncs, bueno, que els puguin recuperar, no? Sí, jo us animo a seguir fent aquests webinars, aquestes YouTubes en directe, animo al Consell Comarcal, torno a agrair a la Diputació de Barcelona i a la xarxa de pobles i ciutats per la sostenibilitat, al Consell Comarcal una altra vegada i també al seu conseller que ha participat, que ha volgut participar i col·laborar en aquestes sessions. També als tècnics, Natàlia, moltes gràcies, però també a altres tècnics que no veiem, que estan darrere, donant en marxa i posant en marxa el YouTube i posant en marxa que tot funcioni, que tot engrani, i vull dir que molt agraït a tothom. I llavors jo diria que us donaria les gràcies. Una última pregunta que ha sortit així en el xat, que ens diu el Salvador, diu, si ara tinc contractats 4,4, puc contractar plaques fotovoltaiques 9,5 kWp? Ho permet la companyia? Tindràs algun problema? Perquè clar, si tens molta més potència que la que tens contractada, tenim un problema. No pots estar endollant perquè segurament els teus propis automàtics no t'aguantaran això en un moment que estiguin sortint a la xarxa. Clar, el recomanable és no passar-se de la potència contractada. Si tens 4,6, 4,4, 4,4. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres, encantat, molt amables a tothom. Natàlia, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Manel, a tu també. Encantat. Ha estat molt interessant. Gràcies.